he sortit amb bici i només a l'escoltar el cos ja sabia que n'estava tremant. I és que certament, cada instant que passa, mil i una reaccions s'estan duent a terme. Fins i tot quan dormim. Som química, i és que no només estem formats per elements químics, sinó que a més, fem reaccions químiques. Som un laboratori ambulant. Sense un equilibri de tots els components, com ara minerals, metalls, matèria orgànica, no podríem viure. La combustió, per exemple, és d'una ben important. Dins de cada cèl·lula es du a terme una reacció exotèrmica i nosaltres utilitzem l'energia alliberada al fer exercici aeròbic i l'oxigen reacciona amb un monosacàrid. Com més gran sigui la capacitat de l'organisme d'aprofitar aquest oxigen que rep, més eficient serà la formació d'energia ATP. Quan fem una pujada forta en bicicleta, activem el metabolisme anaeròbic i notem una certa fatiga i els músculs adolorits. L'àcid làctic prové de la descomposició de glucosa quan l'oxigen no hi és present. A l'esforçar-me tant, la glucosa es descompon en àcid làctic massa ràpid, fent que s'acumulin els músculs. Per sort, jo ja estic acostumada a notar un pH alt a la sang i per això el sé aguantar. El sol pica i fa calor. Sort que m'he posat el desodorant. El desodorant conté clorhidrat d'alumini que entra en contacte amb l'aigua de la suor, tot produint una sèrie de reaccions d'equilibri àcid-bàs amb l'aigua. Gràcies a aquesta reacció, el pH és més àcid i, per tant, el creixement bacterià disminueix. S'obté el ió hidroni, que fa desnaturalitzar les proteïnes que es tornin insolubles i que formin un gel proteic que tapona les glàndules sudorípares. Gràcies a la reducció del creixement bacterià, es produeix menys suor i, per tant, redueix la mala olor. Gràcies a les radiacions UV em poso morena. Les cèl·lules superficials de la pell es protegeixen de radiació fent un fotoprotector, la melanina, que té la propietat d'absorbir la radiació solar nociva i evitar el dany directe a l'ADN. Això és una reacció endotèrmica, ja que gràcies a l'energia de la radiació, l'aminoàcid fenilalanina s'autooxida i forma la tirosina, segueix amb la dopa quinona i la dopa i finalment es polimeritza formant eumelanines, que donen el color fosc. Tot i això, m'he posat crema solar perquè estic a la muntanya i com més curta sigui la longitud d'ona dels raigs solars, més intenses són les seves ones i, per tant, el dany que causen.